Benvinguts seguidors de Recreatiu. Començam una setmana més amb l'informatiu setmanal de Futbol Sala. Començam. Passam a veure ara els resultats del cap de setmana. Començam per Benjamí B, que va perdre 4-2 contra Atlètic del Liceu. Els gols els van fer Miquel i en Lluís. Comentari: partit fluix el realitzat pels nins del Recreatiu davant un rival a priori del mateix nivell, que va tenir un punt més d'intensitat que els jugadors manacorins. El Recre va disposar de bones ocasions per marxar, però el porter rival va estar més acertat. Seguim ara en sobre Benjamí A, que va guanyar 3-2 contra el Sagrat Cor. Els gols els van fer en David i dos per part de Miquel Sureda. Partit viscut dissabte en el Miguel Àngel Nadal. El partit va començar amb un gol en contra de l'equip visitant en els 10 segons, concretament en la primera jugada. De manera progressiva, el Recre se va anar agradant, tenint innumerables ocasions per empatar. Al final de la primera part va aconseguir l'empat. En la segona, tot va estar molt espès, encara que va seguir creant moltes ocasions. Faltant 10 minuts, va venir l'emoció, perquè a falta de 7 minuts el Recre va fer 2-1. Faltant 5 minuts, l'equip visitant va tornar a empatar els dos, i a la darrera jugada, en el darrer minut, merescudament, el Recre va aconseguir els 3-2 finals. A pesar de la victòria, el Recreatiu no va arribar en el nivell de joc que és capaç de fer. Destacar en Miquel Sureda pel seu doblet de gols i per la seva gran actuació. Passam a veure ara el Benjamí B, que va perdre 9-1 contra l'Urbanitzacions. El gol el va fer Miguel Àngel. Comentari: el Benjamí B va perdre els seus punts, on l'equip local va mostrar més intensitat en el partit. Passam a veure el Benjamí A, que va perdre 2-3 contra el Bargos Sagrat Cor. Els gols els van fer Toni Martín i un Sergi Oliver. Comentari: partit poc vistós del Recreatiu Manacor, que va tenir un joc molt estàtic i amb poca circulació de pilota. La primera part va acabar amb empat a 0. A la segona part van arribar els gols dels dos equips, que al final el Bargos va tenir més acert de cara a porteria. Passam a veure el Laví, que va guanyar 1-12 contra l'Alpuri. Els gols els van fer 4 per part d'en Nuno, 3 per part de Miquel Mascaró, 3 per part de Miqui Llorach i 2 per part d'en Joan. Comentari: bon partit dels eslavins, sobretot en la segona part, que no va donar opció a l'equip local. Destacar la bona actuació del porter manacorí Juanma i el cert goleador d'en Nuno.
Passam ara a veure l'infantilat, que va guanyar 8-2 contra el Col·legi Montesión. Els gols els van fer dos per part d'en Marc Andreu Samsó, un d'en Pedro Sánchez, un altre d'en Marc Andreu Oliver i quatre per part d'en Pedro Palau. Comentari. Partit disputat entre els dos cabecillas del grup C de classificació, que no va defraudar a pesar de les baixes que presentaven els dos conjunts. Els locals van sortir amb moltes ganes de demostrar que el resultat que van fer a l'anada va ser un traspiés, i en els 36 segons van moure el marcador a favor dels manacorins. La primera part va ser un constant assedio de la porteria col·legial per part del Recreatiu, i fruit d'això, en el descans es va anar amb un resultat de 5-0. El Recre va posar molta intensitat en la disputa de cada pilota, i el resultat va ser que la porteria local quasi no va tenir perill en tota la primera part. En la segona, els de Manacor, amb un marcador tan favorable, van baixar un poc d'intensitat, cosa que va igualar el joc de les dues quadres. La festa que va fer va ser que l'equip del Montesión va pujar la pressió en el mig camp del Recre i va posar en perill algunes vegades la porteria defensada per Llorenç. El resultat final no reflexa el verdader potencial que els dos conjunts de Lliga disposen, cosa que se tornaran a veure les cares per medir les seves forces, a bon esperant que siguin donant mostres de la seva gran qualitat. Destacar la incorporació dels atletins Nuno Riera, Miquel Llorat i Sergi Andreu, així com el canvi que ha fet el grup de Recreatiu les darreres jornades, en quant a intensitat i compromís amb l'equip.
Passam a veure ara els xalets que van empatar 6 a 6 contra el polígon de Llevant. Els gols es van fer dos per part de Albert Barceló, dos per part d'en Mou, un d'en Nasmet i un altre d'en José María. Comentari. Partit molt igualat per part dels dos equips. En la primera part, l'equip manacorí va ser superior. Tot contrari, en la segona part, que l'equip palmesano va ser superior, acabant l'encontre amb un just marcador. El juvenil va perdre 1 a 6 contra el Son Oliva. I per acabar, el primer equip va perdre 4 a 7 contra el Sant Ferrer Atlético. Els gols els van fer en Sergio Pineda, en José Luis Fernández, en Adrián Camacho i en Xavi Vives. Comentari. Partit igualat que una altra vegada no va saber rematar l'equip local, després d'anar per davant en el marcador per 4-2, faltant 15 minuts pel final. Això va provocar que l'equip contrari donés la volta en el marcador, ja que tenia més experiència en els minuts finals i va saber aprofitar les seves oportunitats.
Passam a veure ara nen que ha fet els anys aquesta setmana. Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes fins aquí hem vingut. Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes et desitgem sort i salut. Vas a tot drap per l'univers damunt d'aquest planeta. Fins aquí ha estat el nostre informatiu d'avui. Esperem que vos hagi agradat. Esperem que passeu tots unes bones festes. Recordeu-vos que la setmana que ve seguirem amb un altre informatiu. Allà on tindrem un convidat, que no vos direm qui és, l'haureu de mirar. I anunciar que el dia 4 de gener tornem a realitzar, igual que l'any passat, el torneig de Reis, que van fer allà on els nens dels clubs, per generositat, duen una jugueta cada un per donar als pobres. El que no passeu pena que les setmana que ve vos explicem tot, és informatiu. Molt d'anys i bones festes.